ben a prop dels límits amb el Bages i a tocar del Solsonès i la Segarra, en aquest municipi s'hi troba un dels castells més característics de la comarca, el Castell de Boixadors, des d'on es poden contemplar les vistes de tota l'Alta Noia. Ofereix grans contrastos en els seus paisatges que, combinats amb l'activitat rural, li atorguen un encant molt especial. Parlem de Sant Pere Sallavinera. El Castell de Boixadors està declarat bé cultural d'interès nacional. Qui ens en pot parlar àmpliament és el seu guia, el David. Hola, David. Hola, Mireia, què tal? Tu en saps més que ningú del castell. No, jo el que sé és perquè la gent del poble m'ho expliquen. Jo l'únic que faig és una mica anar recollint les anècdotes i les històries que m'explica tothom i aleshores les estructurem una mica i les concentrem en mitja hora de visita, que és el que fem cada primer diumenge de mes. Aquest castell va estar habitat des del segle XI. Els documents més antics que ens indiquen que aquí va haver-hi un senyor de Boixadors, un senyor del castell, un noble, són documents del segle XI i que ens situen com a primer senyor del castell, un tal Berenguer Bonfill de Boixadors, que va viure la segona meitat del segle XI i va morir a començaments del segle XII. Com és que el segle XI, amb les penúries de l'època i els pocs mitjans tècnics que hi havia, com és que es va aixecar una edificació aquí al mig del no-res, no? en un turó prou elevat, que estem a 900 metres, no? I segurament bastant més inaccessible que el que és a dia d'avui. Va haver-hi una sèrie de segles, estem parlant de l'Alta Edat Mitjana, tot aquest territori de la Catalunya central, que serien les actuals comarques del Bages, del Solsonès, de la Segarra, de l'Anoia, era una terra de ningú, era una terra de frontera, val? era un territori de marca. I van residir, bàsicament, al llarg de la història hi han residit o han ostentat la propietat o han sigut senyors del castell dos llinatges, dues famílies. Durant els primers segles, entre el segle XI i fins al segle XV, mitjans del segle XV, els senyors del castell eren una família que per cognom es deien Boixadors. Val? I del primer que en tenim coneixement era el Berenguer Bonfill de Boixadors i després hi ha tota una seqüència de senyors de Boixadors fins que al segle XV va viure aquí un tal Ramon de Boixadors que va morir sense descendència. I el fet de no tenir fills, la propietat del castell va passar a mans de la seva germana Beatriu de Boixadors. La Beatriu de Boixadors es va casar amb l'Arnau de Foixà, que era el fill d'un noble bastant rics i bastant poderosos del Baix Empordà, del poble de Foixà, del castell de Foixà. Per tant, vol dir que a partir del matrimoni entre la Beatriu de Boixadors i l'Arnau de Foixà, els senyors del castell, a partir del segle XV, van passar a ser els Foixà. I ara que som al capdamunt de la torre, des d'aquí sí que es veuen uns paisatges impressionants. Tota l'Alta Noia, de fet, no? Sí, tota l'Alta Noia i bastant més. Vull dir, queda clar que per molt medievals que fossin i per la precarietat de mitjans que tenien, el sentit de l'orientació el tenien molt bo i sobretot el sentit de l'estratègia, perquè és un enclavament privilegiat. O sigui, l'excursió en si mateixa ja val la pena només per veure les vistes, però si pensem des d'un punt de vista de territori de frontera, no? Diguéssim, de lluita militar o de conquesta, del que parlàvem abans, això és un enclavament que els hi proporcionava, primer, presència territorial, és a dir, demostració de domini. En segon lloc, podien veure les incursions o els possibles atacs de l'enemic. Pensa que aquí... O sigui, era la funció de la torre, poder estar alerta i poder estar... I a part d'una segona funció que consistia en ser mitjà de comunicació. En aquella època no hi havia mitjans de telecomunicacions com tenim a dia d'avui, per tant les notícies o els avisos o les alertes se les donaven de torre a torre. Les torres estaven construïdes de manera que tinguessin contacte visual les unes amb les altres, de manera que mitjançant o senyals de fum o amb jocs de miralls, amb el sol, es podien donar els avisos, segurament amb uns codis molt esquemàtics, molt simples, però segurament que quan hi havia una ràtzia sarraïna doncs, per la banda de Balaguer, doncs segurament en qüestió de poques hores ja ho sabien a Cardona, no? I això simplement perquè podien anar saltant la informació de torre a torre. Fixa't que aquí el camp visual és extensíssim, no? Vull dir que cap al sud veiem Montserrat i en dies clars i en prismàtics es veu el Tibidabo de Barcelona i cap al nord veiem la Serra del Cadí. Per tant, estem parlant doncs, de aquí tenien un camp de visió doncs, fàcilment de potser de 80 quilòmetres o més, no? I d'est a oest, doncs, allà tenim Vic Fred, que està tocant a Guissona, que ja seria la Noguera, i allà tenim Sant Llorenç del Munt, que és on comença el Vallès Occidental.
Per tant, vull dir que des d'aquí estem controlant pràcticament quatre comarques, no? Doncs aquesta és l'església de Sant Pere de Boixadors, sí, que va tenir la funció d'església parroquial doncs, des dels començaments del segle XI fins a començaments del segle XX. Per tant, són 900 anys que els parroquians, és a dir, els habitants d'aquí dels masos de Boixadors, doncs aquí és el lloc on venien a sentir missa, o a batejar-se, o a casar-se, o a veure el rector. Quan entraven volien. Per aquesta porta. Per aquesta porta, exactament, ara, eh? Exactament, aquesta mateixa porta. A veure, doncs. I què ens en pots explicar d'aquesta església? Aquesta església té una curiositat, té molts aspectes interessants, que és una església romànica, i etcètera, etcètera, però té una curiositat, que és que si poguéssim remuntar-nos uns quants segles endarrere, de la mateixa manera que hem entrat per aquesta porta, hauríem passat per sota d'un, com d'una arcada, però que realment no és una arcada, sinó que és un os molt gran de balena. Un os de balena? Un os, així, en forma corbada, de 4 metres de gran. Hi ha certa discussió entre... Hi ha gent que diu que és una costella, hi ha gent que diu que és un maxil·lar, però en qualsevol cas el que queda clar és que és un os de balena. Què hi fa un os de balena en una església? Doncs va arribar-hi al segle XIV. I va ser per obra del senyor Bernat de Boixadors, ell com que era com l'aventurer de la família, diguéssim, doncs en un dels seus viatges, el que va portar el Bernat de Boixadors com a exvot, com a ofrena, a la Mare de Déu de Boixadors, va ser un tros d'un esquelet d'una balena que li devia semblar una cosa super exòtica. Déu-n'hi-do, és a dir, no és que la matés i n'aprofités l'os, sinó que se'l va trobar. I llavors el va portar com a ofrena. Se'l va trobar. No va matar. Ja se n'explica alguna de llegenda de Bernat de Boixadors, però la de què mateix una balena no s'explica. I què se n'ha fet d'aquest os de balena? Doncs quan, durant molts segles, va formar part d'aquí, de l'ornamentació d'aquesta església, quan aquesta església, a començaments del segle XX, es va deixar en desús perquè se'n va fer una de nova, es va traslladar, o sigui, ara existeix la nova església de Sant Pere de Boixadors, doncs aquells elements, diguéssim, més ornamentals o que havien format part d'aquesta església, doncs es van traslladar a la nova. Queda molt poqueta cosa perquè amb els segles i amb les guerres i doncs aquesta església va ser objecte de saquejos i de robatoris, però una de les coses que s'ha pogut conservar és l'os de la balena i que està exposat a la nova església de Sant Pere de Boixadors, que està aquí al peu del turó de Boixadors. Escolta, doncs això ens has d'acompanyar a veure-la, no? Ara mateix. A veure l'os, vaja. Sí? Doncs va, quines ganes. Donem per finalitzada la visita aquí a Boixadors. Podem donar-la per finalitzada, gràcies. I anem a veure l'os de la balena. I aquí la tenim, eh? La costella o l'os, no sabem quina part és de la balena, no? Sí. Però és enorme, no me l'imaginava així, jo. Sí, és enorme. Havia de ser un animal de dimensions importants, no? Sí, hi ha una mica de controvèrsia. Popularment sempre s'ha parlat de la costella de balena. Uh-huh. Però, bueno, sembla ser que algun expert que s'ho ha mirat més últimament ha dit que més aviat que és un maxil·lar. Un maxil·lar? Un maxil·lar. En qualsevol cas, sigui una costella o sigui un maxil·lar, l'animal havia de ser, bueno, pel que diuen, aproximadament d'uns 20 metres. I aquí és on vius, estem davant la porta de casa teva, sí, just al costat de l'os de la balena. Sí, exactament. Això és l'antiga rectoria de Boixadors. Què et va portar a viure aquí? Perquè home, tu no si ets t'agrada... nascut, no ets nascut al poble de Sant Pere de Sant Llinera. No. Però perquè si t'agrada aquest tipus de vida i així és el món més rural i, uh-huh, i el paisatge, doncs és com un lloc com molt autèntic, no? Perquè tots aquests masos que hi ha per aquí doncs són, uh-huh, bueno, pues són masos encara d'explotacions agràries, familiars, de generació en generació, i és un... I la veritat que és un poble en el qual t'hi acullen de meravella, no? Vull dir que... I va ser quan vas arribar aquí que llavors et vas començar a interessar per la història del castell de Boixadors fins a acabar-te'n fent guia? Sí. Bé, suposo que... Potser tampoc no en soc massa conscient, però suposo que poc o molt a tots ens agrada una mica la història, o sempre tens curiositat per algun passatge de la història i tal, i suposo que el tenir el castell tan a prop, doncs sí, t'interesses per saber. Abans ens deies, al final faig de guia perquè sóc qui viu més a prop del castell. Sí. Però no és només per això, també en saps unes quantes coses. No, bueno, les que m'expliquen i les que he llegit. Perquè tu no ets, de professió, ets economista. Mm. Economista entre setmana i guia del castell. I guia del castell un cop al mes, sí. Com s'hi viu aquí, a Sant Pere Sallavinera? Què t'agrada a tu d'aquest poble, d'aquest municipi? El paisatge m'encanta, aquest paisatge d'interior, aquests turons de Boixadors que estan com
com esgarrapats de camins, de torrents, de... Hi ha moltes activitats per fer si t'agrada així la vida a l'aire lliure. I perquè en els pobles petits la gent s'ocupa del seu poble, no? O sigui que el dia que hi ha una glaçada la gent no truquen ni rondinen a l'Ajuntament, sinó que la gent pues, agafen la pala i la sal i ells s'ocupen de les seves coses, no? El dia que un arbre cau al mig del camí no esperen que vingui ningú. I és una comunitat pues, que m'agrada, és un estil de vida. I respira molta pau, casa teva, al costat de l'església. Aquest entorn és molt bonic. Moltes gràcies, David. Ha estat un plaer compartir aquesta estona. Igualment, sempre, quan vulgueu. Seguim la nostra ruta. Molt bé. Fins aviat. Bon viatge. Seguim la nostra visita a l'estació de Segués perquè està molt vinculada amb la història de l'Amador. Oi, Amador? Què tal, com estàs? Bé, bé, molt bé. Aquest lloc parla molt de tu. Molt de tu. Home, és un lloc realment important a la meva vida. Jo crec que la vida d'una persona, allà on comença, allà on hi ha les arrels, són l'important, i per tant aquí hi ha les meves arrels, i allà on vaig néixer, i on vaig... Bé, jo vaig néixer a Terrassa, però per circumstàncies de qüestió de la meva mare i del temps de l'època que vivíem en aquella època de temps de guerra i tal. Però després vaig venir a una casa aquí, aquí al costat. Pensa que el meu pare era ferroviari, per tant treballava aquí. La meva mare era modista, una de les millors modistes que hi havia a l'època. Jo crec que totes les noies d'aquella època anaven, quan se casaven, anaven a fer el vestit a la Paquita, que era la meva mare. Sí. I per tant, aquesta era una mica la meva vida. Jo realment aquí, tota la història que em recordo és de lo que passava en aquesta estació. Sí. I ara t'ho comentava tu, és realment tant el canvi, tan extraordinari, que escolta, ara els trens passen i es passen. En aquella època hi havia tres trens importants. Hi havia el Ligero, que era un tren que anava de Lleida a Barcelona i que tardava, no sé, una barbaritat, però li deien el Ligero, passava tot Ligero. Després hi havia el Correu, que era un tren que recollia les cartes de totes les estacions, i per tant era el Correu, en el qual portava un vagó especial per recollir les cartes i deixar-les. Cosa, fins a tu, això ha canviat, vull dir, això ara, explicar això ara és ben bé anecdòtic. Tu ho vas veure, això, I tant, per això t'ho explico, perquè ho vaig veure. I després hi havia un tercer tren, que aquest era l'Espresso. I era l'Espresso que no parava. No parava, aquest passava de llarg. Era un directe. Era Barcelona-Madrid, i aquest era, sí, Barcelona-Madrid, aquesta estació no parava. Això era un... Pensa que això, aquesta és una estació, està entre dos túnels, com veuràs tu aquí, i en l'època els trens anaven amb màquines de carbó. I en la màquina de carbó doncs necessitaven aigua per funcionar, i per tant aquesta estació era important en l'època, perquè aquí totes les... sempre els trens tenien de parar i posar aigua en aquí. Com arribava l'aigua? Perquè clar, això, doncs, diràs, però l'aigua d'on sortia? L'aigua sortia d'un tren que se'n deia el tren de l'aigua, que venia de Manresa, carregava a Manresa, pujava cap aquí carregat d'aigua, amb unes cisternes especials, i aquí una miqueta més amunt descarregava tota l'aigua. Tot això he viscut, t'ho explico perquè tot ho he viscut. I d'aquella aigua anava un dipòsit que hi havia aquí, i d'aquí carregaven les màquines. Per tant, escolta, paraven totes les màquines. En aquella època els trens anaven una màquina al davant i una màquina al darrere. I el teu pare hi treballava aquí, amunt i avall? El meu pare treballava aquí. Portant els trens. Aquí hi havia el jefe de l'estació i el meu pare se'n deia factor. En aquella època, ara no sé com funciona, però hi havia el jefe i el factor. El meu pare era el factor. I vam estar aquí, jo, fins als 14 anys. I després dels 14 anys, el meu pare ja, vista que el nen es fa gran, doncs, hem de canviar de sistema. I llavors ell va demanar el trasllat a Manresa i va ser quan jo ja em vaig ja anar cap a Manresa. I de totes maneres, jo aquí, des d'aquí vaig començar a estudiar. Jo als 11 anys, o fins als 10-11 anys, vaig estar a les escoles de per aquí d'aquests veïnats. I com era la vida aquí? Com era per tu? Com t'hi senties? Escolta, jo un gran record. De veritat que me'n recordo molt, perquè aquí venien molta gent a barnejar, i encara crec que l'altre dia ho preguntava, i encara hi havia gent per aquí dalt, com veuràs, i en cas, i torretes i tal, per aquí a sobre, i venien gent a barnejar, i aviam, amb 14 anys, amb 13 anys, totes les nenes que venen a barnejar de Barcelona es fan una certa gràcia, saps què vull dir? I per tant, sí. Tu t'hi fixaves, eh? Home, sí, m'hi fixava, no, m'hi fixava, i llavors jo ja, una mica gallet, i una mica història, i me'n recordo... Sí, que, doncs, esclar, esperava que arribessin els estius per veure les noies. Per veure, i a més, en els pobles d'aquella època,
es feien moltes més festes que ara, la veritat, ah, feien festes. T'agradaven a tu les festes, eh? I a mi m'agradaven, i jo era una mica el líder del poble. Eres el líder? Sí, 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 home, 14 anyets, no, sí, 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 després, sí. Sí, home, després, a pesar que els 14 vam marxar, però sí. Però vam portar la casa. Ah, i seguíeu tornant per les festes. I per tant, tornàvem els caps de setmana. I els estius, i els estius sempre. Llavors eres tu que estiuejaves aquí. Els estius ens trobàvem tota la colla. Això encara ho mantens, d'estiuejar aquí? No, tot això ha canviat. No. Cada quant vens ara per aquí? No, bueno, vinc amb els meus, amb la meva família, perquè veig l'escola que està, l'espai de lleure. Sí. I amb els besnets, que bueno, el meu net és el Gerard Piqué, sí. Com tu sabràs, i que té dos preciosos fills, el Milan i el Sasha. Així que venen per aquí, també? Bueno, o sigui, l'espai del padrí, per tant, sí. Però vull dir, és l'únic sistema. Jo vaig inclús fer al poble una companyia de teatre. Ostres, sí, l'has format tu? Sí, sí, sí. Amb I fèieu teatre una, a nivell obra, amateur? Que vam fer, no, sí, sí, no, amateur, sí, sí. Sí. Uh-huh. Una obra que es deia La sala de rebre, me'n recordo fos ara, i jo vaig agafar tot el jovent, totes les noies i els nois que volien fer-ho. Això quan vergonya. Tenies 14 anys? No, això ja que en tenia, no. Això ja, com pujava els caps de setmana i els estius i tot això, vaig muntar-ho ja. Seguies vinculat, ja, sí, Llavors ja t'havien posat el teu nom a la plaça? No, això fa dos anys, això. Ah, això fa dos anys, eh? No, per posar el nom has de fer molts mèrits, segons ells, i per tant, no, tampoc no sé si sóc mereixedor o no de l'espai, de la meva vida, i per mi és molt més important l'empresari, que sóc empresari, que no pas el que realment posa aquí com a vicepresident del Barcelona. Jo soc vicepresident del Barcelona durant 5 anys, amb el Núñez i últimament estava delegat de la UEFA amb el Rossell i amb el Bartomeu, etc. Bueno, però ara, i aquí els va fer més il·lusió tota la meva vida del barcelonisme, que va ser 30 anys, he sigut 30 anys directiu del Barcelona, i per tant això, per un poble com aquest, que hi hagi un directiu del Barcelona, els hi fa una certa gràcia, quan a mi em fa més gràcia ser bon empresari que no pas tot això, si t'ho dic amb tota sinceritat, no? Però bueno, ells van creure això, van fer aquesta proposta i a mi em va fer una il·lusió bàrbara, perquè és recordar, i això t'obliga també una mica a venir, i m'agrada recordar. Jo quan soc aquí, de veritat que tinc tants records, per tant, perquè en aquella època... I bons, oi? Tots? Mare, i bons, sí. Bons, sí. Realment de dolents, no, bons. Uh-huh. Es vivia una altra tranquil·litat en aquella època. Uh-huh. També t'haig de dir, Mireia, que era una altra forma de vida, era una altra forma de ser, vull dir... Aquí l'estació, la gent viatjava amb tren, és que no hi havia més sistemes. Per anar a Manresa, la gent del poble pues, passaven per aquest túnel, passaven per aquí, tothom travessava el túnel, del túnel, clar. Un camí i fins al poble. I aquí veies l'estació a les 8:45 de matí, a la gent del poble anant cap a Manresa, i per tant hi havia vida, hi havia vida. Creus que ara no n'hi ha tanta en aquest poble? No, home, perquè no, ara hi ha cotxes, motos, patinets, ara pots anar amb tot i per tant... Ara, aquí s'hi viu amb tranquil·litat, encara podem dir? No, home, sí, home, sí, sí, no, home, sí. És un lloc tranquil. Sí, sí, és tranquil, sí, massa. Massa i tot. Massa, no? No, vull dir, aviam, ara per venir aquí, passar un rato està bé. Ara, tu enyores aquesta tranquil·litat, tu que vius a Barcelona ara... Ho trobes a faltar? Aviam, jo tinc una casa a Lloret i per tant me'n vaig a Lloret i vaig al mar. I jo soc més de mar que de muntanya, també t'ho vaig a dir, m'agrada molt més el mar. La muntanya em torna trist. Sí? Però en canvi aquí, quan vens aquí, però és un espai, reservat a Madó Bernabéu, m'explico, vull dir, és el meu espai. I em moc en el meu espai, espai. I cada passo que dono me'n recordo, però no té res a veure. Però jo em poses en una muntanya, hi ha gent que la muntanya, aquella inquietud de la muntanya, a mi no em va. Jo necessito les oles del mar que funcionin, i que... moviment, necessito moviment sempre, constant. I per tant, no ho trobo a faltar. Que mantens els vincles amb les persones d'aquí? Sí, el que passa que, esclar... Sí, visc els vincles, sí, però hi ha molta gent, pobrets, que ja no hi són. Sí, sí. Per tant, i vulguis o no vulguis, el marxar al poble, perquè jo vaig fugir del poble, per dir-ho d'una manera, després del teatre i tota la història, quan vaig començar a festejar amb la Montserrat. Vull dir, quan vaig començar a festejar la Montserrat amb 20 anys... Era una d'aquestes noies que venia ella estudiava a Barcelona i... No, és de Sant Guim.
és de Sant Guim de Freixenet, d'una casa pairal de Sant Guim de Freixenet. Ens vam casar amb una capella que tenen a la casa i vam estar, jo als 20 anys, ai, als 20 anys, 20, exacte, sí, em vaig casar als 24, per tant vam estar 3 o 4 anys pujant i baixant també amb el tren. Moltes hores en els trens, oi? Moltes hores amb el tren, però vull dir que llavors el que sí vaig perdre és Sant Pere. Vaig perdre Sant Pere, per tant, vaig perdre Sant Pere. Et dic això perquè, esclar, la gent que coneixes de la teva època es van fent grans. Tens poca relació. I quan t'enteres, s'ha mort fulano, un poble tan petit, se'n moren 4 i són els de la teva època. Clar. Vull dir que, esclar, no és una persona que se'n moren 400 cada dia i no passa res. Uh-huh. Aquí se'n moren 2, un al mes, i, per exemple, i cony, el poble es queda sense ningú. Per tant, tota la gent de la meva edat, pocs en queden. Uh-huh. Però, esclar, això llavors passa que els fills ja no et coneixen tant. Clar. I els nets li parlen de la Madonna Noel i han de llegir la història. Bueno, en el teu cas, com que hi ha el teu nom aquí, a l'estació, potser sí que et coneixen, No, està bé, però vull dir que em coneixen més pel futbol que no pas per tal. Perquè una cosa, quan tu tornes, vens aquí amb això, amb els teus besnets, amb el Gerard... Sí. Què els ensenyes? On aneu? Què feu? Els explico el mateix que ara. Sí? No s'ho creuen, però... No s'ho creuen? No, perquè és tan diferent... Yeah. És tan diferent la vida d'ara, el que realment els hi expliques de fa 50 anys, esclar, estic parlant dels anys 50 i 60. 50 i 60, vull dir, escolta, jo me'n recordo a casa, aquí a casa, a la primera ràdio. Primera ràdio, no tenia ningú ràdio, i tenia una ràdio i anar buscant, i ja no se sent, ni ara, cuidado. Totalment. Esclar, però jo els hi explicaré ara, que estan carregats de fils per tot arreu, la canalla, i mòbils, i més no sé, i la tecnologia d'ara, explicada fa 50 anys enrere, això no ho entén ningú. Com passes d'aquí a això, doncs, que em deies a ser vicepresident del Barça? Com és, bueno, aquesta transició? No, passo a ser president del Barça, aviam, jo he tingut sempre les idees molt clares del que realment volia ser la vida. Vull dir, a la vida... O vas al treball o vas al capital. O ets capitalista o ets treballador. Vull dir, per fer-ho, això ho tenia molt clar. És a dir, jo... Tu volies ser empresari. Jo volia ser empresari. I va arribar un moment que jo, amb 40 anys, vaig arribar a conèixer el Núñez. I ell em va dir, home, a tu et faria il·lusió entrar... president, fot 10 anys, 20 anys, soc soci, em faria una lesió bàrbara, escolta, Josep Lluís, el que tu manis, faig. Bueno, però escolta, podries començar el futbol base. Bueno, però puc començar el futbol base, dic, hòstia, per entrar, dintre-ho com sigui. Mm. I resulta que vaig estar un any, ara entrem al tema esportiu, un any al futbol base, i el segon any el Núñez em fa president del Barça Atlètic. Que en aquella època el Barça Atlètic era club dependent, no era com ara, que és el Barça B. Llavors érem club. I vaig estar 10 anys al Barça, de president del Barça Atlètic, segona. I llavors el Núñez em va dir, ara hauries de passar com a vicepresident institucional i acompanyar el Casaus amb l'equip. Hòstia, imagina't acompanyar sempre el primer equip, per un barcelonista és una barba poder estar allò que la gent els agrada, tocar i tot això, i que tu puguis estar cada minut. Proper, per tant. Uh-huh. I així anem de mica a mica, va començar. Ja té una mica la història, a grosso modo, tal. I va tenir a veure també aquesta vinculació teva amb el Barça, va tenir a veure amb què el Gerard diguem-ne que el Gerard va tenir més possibilitats de fer les proves quan tenia l'edat que tenia, dels 7 i 8 anys per fer proves, i realment que tu l'ajudis a entrar no vol dir que després ha de triomfar. No, clar. Però en canvi sí, que vam donar el primer pas, però és que després ell ja s'ha sabut espavilar i ha volgut emular un poc el padrino. Ell ja ha treballat el seu propi talent. Exactament. I allà està. I per tant, sí. Ja tinc la sort, tota la família és del Barça. Has tingut una sort. Si n'hagués sortit algun que no fos del Barça, com t'ho prendries? No, home, s'ha acceptat, però jo sempre dic... No, sempre dic que les cases hi ha el bo i el dolent, vull dir. Ja
ja teníem ganes de trepitjar poble com a tal de Sant Pere Sallavinera i per això ara som a la plaça Major, que aquí és on hi passen les nits culturals, les famoses nits culturals, oi, Núria? Tu n'ets presidenta d'aquesta associació de les nits culturals. Sí, jo sóc la presidenta dels darrers últims anys i cada any doncs, fem aquí a principis de juliol fem en aquesta plaça les nits culturals de Sant Pere Sallavinera. Molt conegudes. Que, com van néixer? Van néixer aquí fa molts anys, perquè aquí van venir a viure una gent que venien de fora, venien de Barcelona, tenien molt lligam amb el Liceu i llavors ells estaven acostumats que cada any celebraven una festa d'aniversari, si no recordo malament, i feien venir músics. I llavors aquí, justament aquesta petita, aquesta petita platea no?, que tenim aquí, que és un, el feien servir d'escenari, i llavors aquí van fer els primers concerts, que al venir aquí a Sant Pere doncs, van convidar tota la gent del poble. I tothom està sentat aquí veient el concert aquest. Clar, aquesta festa va agradar molt, això no eren nits culturals, això era una festa particular, i llavors doncs, en aquells moments l'alcaldessa que hi havia, i a través de la gent del poble, tothom li va agradar molt això que s'havia fet, i van dir, ostres, per què no ho tornem a fer, que és molt maco, que està molt bé. I a l'any 93 es va constituir l'associació, ja s'havia fet alguna coseta abans, també intentant que ells ajudessin i tot això, es va constituir l'associació i a partir d'aquell moment vam començar a fer, es van dir les nits culturals i es van començar a fer les nits culturals. La primera actuació que tenim a l'any 93 va ser amb l'Albert Guinovart. Ell va venir al piano acompanyant amb una mezzosoprano, que és la Montserrat Comadira. I aquell any també ens van acompanyar els germans Claret, amb l'orquestra d'Andorra, que era el naixement també de l'orquestra d'Andorra. Vull dir que tenim molt lligam amb una sèrie de músics que han vingut durant diferents anys i una relació, a més s'estableix una relació molt personal amb tots els músics que venen. Clar, un vincle proper. I fa molta gràcia, molta il·lusió, suposo que un poble de Sant Pere Sallavinera petit, doncs clar que s'hi pot atreure músics d'aquest nivell. Exacte. Vull dir, aquí hem tingut, doncs, des de els últims anys ha vingut en Jordi Savall, hem tingut l'orquestra de cambra del Liceu, ha vingut també el cor de cambra, em sembla que és del Palau de la Música, la Coral Càntiga, després l'Alba Ventura, vull dir, l'Albert Guinovart i els germans Claret s'han vingut moltes vegades en aniversari, sempre ens ha agradat molt tenir-los amb ells, i sempre que venen, doncs, respiren aquest aire, una, que aquí és molt proper. I suposo que aquí també les nits culturals atrauen gent de tota la comarca. O de més enllà, fins i tot. I de més enllà, fins i tot. Vull dir, ens ve gent de quasi tot Catalunya. Tenim gent que ens ve de Lleida, gent que ve del cantó de Solsona, de Sant Cugat, sobretot també perquè al venir el Claret també ha vingut a vegades l'orquestra de Sant Cugat, i llavors pues, puja gent de Sant Cugat, puja gent del cantó de Girona, Manresa, Igualada, no cal dir-ho, vull dir que ens ve gent de bastantes parts de Catalunya. És la vostra festa més destacada, les nits culturals? Quines altres festes hi ha? Potser no trauen tanta gent, les altres? La resta potser són més locals. No és que no atreguin gent, però són més locals i ja són més normals de tots els pobles. No? Hi ha la Festa Major, llavors també hi ha una comissió que organitza totes les festes que es fan al poble. Pues aquí fins i tot s'han fet obres de teatre, per la Festa Major es fa un music show que hi col·labora i participa tota la gent del poble, pues lo típic, doncs fent playbacks no, de música, la gent s'ho prepara moltíssim, vull dir, està molt treballat. Hi ha participació al poble, hi ha molta festa, participació, doncs? sí. Vull dir, a veure, el que estem dient nosaltres de nits culturals i tota la resta de festes que es fan sense la col·laboració de la gent del poble no es podria fer. Santperenca de tota la vida, tu? De tota la vida, sí. Casa meva és una casa que està sota el castell de Boixadors. Sota el castell, hi hem passat per allà? Pues segurament que hi heu passat, depèn del camí que hagueu agafat, perquè com que hi ha diferents camins, pot ser que hi hagueu passat o no, però està allà, al costat també de l'església de Boixadors. Què t'agrada tu de viure aquí i què t'agrada del poble en concret, de Sant Pere Sallavinera? Doncs a mi de Sant Pere el que m'agrada és la, diguéssim, tota aquesta tranquil·litat que té, a més és que la gent, tothom és, hi ha molta col·laboració, sempre hi ha hagut aquest afany de cultura, de fer coses,
de treballar sempre hi ha estat i llavors això trobo que és molt agraït. Hem fet, fa molts anys, es havia fet un aplec de sardanes al camp d'aviació. Es havia fet, es va fer durant 10 anys. S'han fet moltes coses. A nivell esportiu s'ha fet envasso, també. La gent fa moltes coses i s'han fet moltes coses. Poble actiu, doncs? Poble actiu, sí. Gràcies per explicar-nos tan bé les festes i, en concret, les nits culturals. Moltes gràcies a vosaltres per haver vingut. La propera setmana ens veiem en un nou univers. Passeu bona setmana. Fins aviat.